Càritas Diocesana de Barcelona va organitzar el passat dijous la presentació del llibre 70 vegades 7, 7 dies en els 70 anys de Càritas, un recull d'històries socials narrades pels treballadors de l'àmbit social. Aquest llibre és bàsicament les històries, les vivències dels treballadors socials de Càritas, posades una mica en ordre i amb una trama que és la que permet saltar d'una història a l'altra d'una manera lògica, que és, en essència, una persona que està a Càritas, que ha d'ordenar l'arxiu de Càritas i va trobant aquestes històries paulatinament. Aquesta obra, que parla dels valors estretament lligats a Càritas, com són l'acollida, el servei, el compromís i la història, va néixer de manera improvisada a través d'una anàlisi social. Aquest llibre surt d'un material que vam descobrir una mica per casualitat, que era que una de les persones que s'encarrega de fer l'anàlisi social, recollint dades dels expedients socials, va veure tota una sèrie d'anotacions que no cabien en el protocol que tenim. I vam dir, aquí hi ha un material molt important, perquè és vivència pura, que no hi cap en format protocol d'expedient i que, en canvi, és la vida mateixa. Com es fa palès en el llibre, són 70 anys d'estar al costat de les persones, de ser dipositaris de molta fragilitat i també de molta esperança. I tot gràcies a la feina i al compromís de voluntaris i treballadors socials que, a través de la seva feina desinteressada, han estat elements clau en aquestes petites històries. Moltes vegades estem acostumats a tenir notícies de Càritas, però més a nivell d'informes, a nivell de números. I jo crec que el que arriba més a la gent són les històries, històries amb noms. També va fer acte de presència el periodista Antoni Bassas, que va remarcar la gran tasca social de Càritas comparant-la amb una marató solidària. I va remarcar que en aquests temps l'única cosa que no es pot perdre és l'esperança. Una vegada em van preguntar si no creia que a vegades aquest excés de bondat, de solidaritat, aquest bonisme transmès ininterrompudament durant 15-18 hores un diumenge no era una miqueta empalagós. Jo vaig dir que potser sí, que tot depenia del to amb què ens expliquéssim, però això TV3 ho fa un cop l'any. Vosaltres ho feu tots els dies de l'any. Càritas és com una marató diària. Per qui estigui interessat, a la propera Diada de Sant Jordi, Albert Figueres rebrà els lectors de la seva obra al Cort Inglés de Portal de l'Àngel de 12 a 1 i el de Francesc Macià de 6 a 7.